Sabem que la normativa regula l'ús públic d'una llengua i que la lingüística explica per què parlem com parlem. Per a deduir la relació que hi ha entre la normativa i la lingüística, recordarem que les normes s'han de justificar. En una societat justa i democràtica no es pot dir «t'ordena que no digues vindre» i que digues «venir». Els dogmes, la dominació i les dictadures van units. I bé, la normativa no pot justificar normes sense l'ajuda lingüística, que té la missió d'explicar la comunicació lingüística. Per cert, fa segles els valencians dien «venir», com el castellà, però des de 1459 hem anat canviant «venir» per «vindre». Actualment, els que diuen «venir» són una minoria en reducció. A més, passen sense dificultat a «vindre». Per contra, els que diem «vindre» o posem molta resistència a venir. Per entendre això, hauríem d'explicar que els valencians estem construint un model verbal des de fa segles. Algun dia ho explicarem. Ara repetirem que l'activitat de la lingüística és indispensable per a justificar les normes. Bé, si repasseu els quatre episodis, comprovareu que sabeu per què és important la normativa. Per quina raó cal justificar les normes i per quin motiu la normativa necessita la lingüística.